que veurem fins a quin punt té transcendència amb aquesta reunió en un moment en què el sector educatiu, mestres i professors, han vist també com augmentava la tensió, aquest conflicte amb el govern, per un episodi que es coneixia fa tot just una setmana. I és que dues agents dels Mossos d'Esquadra es van infiltrar en una assemblea de docents que justament estaven preparant aquestes mobilitzacions, aquestes que hi haurà des d'ara fins al 5 de juny, a no ser que s'acabin desconvocant. Davant d'aquesta situació, s'ha demanat explicacions a la consellera d'Interior. Ahir, en comissió, al Parlament, la consellera Núria Parlon, acompanyada, al costat tenia Josep Lluís Trapero, el director de la policia, deia això. El cos de Mossos d'Esquadra és un cos professional, és un cos que treballa al servei del conjunt del territori, que treballa amb especialització, però a vegades es cometen errors, que és el cas que ens ocupa. No és una decisió de caràcter polític, no és una decisió que s'hagi pres des de l'àmbit polític, és una maniobra operativa mal plantejada, en la qual s'han assumit riscos innecessaris, també per la imatge del cos, però crec que com que sóc la responsable del Departament d'Interior, el primer que haig de fer és demanar disculpes. Consellera Parlon, bon dia. Hola, bon dia. Gràcies per ser avui a Matins. Vostè ahir demanava disculpes, però no ha convençut, perquè tant els sindicats diuen que no n'hi ha prou, com tampoc la majoria de l'oposició, Junts, Esquerra, Comuns i la CUP, que demanen dimissions. Bueno, jo entenc que no els hi hagi convençut, perquè, òbviament, el que ha passat costa d'entendre-ho. I la meva feina ara no és convèncer a partir d'una compareixença que això ho hem arreglat i que no ha de tornar a passar. La meva feina a partir d'ara és blindar les cauteles necessàries en la norma perquè no torni a passar, perquè no ens podem permetre que una errada en una maniobra operativa que no es decideix en l'àmbit polític provoqui desconfiança cap a la feina que fa el cos de Mossos d'Esquadra per una banda, sobreexposi a les agents en la seva feina i això requereix de majors cauteles. El cos de Mossos d'Esquadra necessita informació per valorar riscos en grans aglomeracions, grans concentracions, però ho ha de fer amb tècniques que no siguin invasives i que, per tant, no posin en conflicte ni generin desconfiança cap a aquesta feina necessària. Jo és la primera vegada que m'ho trobo, això. És la primera vegada que m'ho trobo. Per tant, sent la primera vegada que m'ho trobo, la meva obligació com a consellera d'Interior i responsable del Departament d'Interior i Seguretat Pública és establir cauteles, encarregar, no fer-ho jo, perquè la meva feina és marcar les directrius polítiques. Llavors, això té unes derivades i es declina operativament. Llavors, aquesta operativa l'hem de blindar a partir de la feina encarregada, en aquest cas, a la Direcció General de la Policia i a la Prefectura, perquè puguin establir, en el marc de la norma, decret d'estructura, instruccions internes, quines són les cauteles que els agents i les agents han de tenir quan fan la seva feina en el marc d'aconseguir informació per minimitzar riscos. Vostè em diu, és la primera vegada que m'ho trobo. Jo sí. Això vol dir que vostè no sabia que això passava? No, òbviament. Però vostè ahir parla d'inèrcies en la seva compareixença. Bueno, és que inèrcies n'hi ha, perquè si... I vostè no les coneixia sent la consellera d'Interior? No, jo no les coneixia perquè jo és la primera vegada que m'ho trobo, Ariadna. Jo estava en el dinar de les esquadres de Terres de l'Ebre i aquesta notícia salta. El primer que hem de fer és veure si això és veritat o no és veritat. Hem de saber qui hi ha al darrere, qui ha encarregat aquesta operació, que és el que s'està fent ara amb la IR. Jo és la primera vegada que m'hi trobo, això. I, per tant, com que és la primera vegada que m'hi trobo, entenc que no hi hagi suficient en demanar disculpes, crec que la meva obligació és demanar disculpes, tot i que no és una intervenció que jo hagi encarregat, però sóc la responsable del departament. I, per tant, a partir d'ara, si jo em quedés amb les disculpes i no fessin res més, doncs podríem dir, bueno, aquesta senyora s'ha disculpat perquè l'han enxampat. Per tant, hi haurà dimissions, consellera? No, de moment no. Els grups de l'oposició demanaven la dimissió del director general de la policia. I vostè encara confia en Josep Lluís Trapero, el director general de la policia? Jo confio en el director general de la policia. No ha fet res per perdre la meva confiança. Ell també era la primera vegada que s'ho trobava, en Trapero? Això li ha de preguntar al senyor Trapero, no a mi. Però vostè li haurà preguntat. A veure, senyora Oltra, miri. Vostè li ha preguntat al director general de la policia si era el primer cop que ell tenia coneixement d'això? El director general de la policia ha estat el major del cos durant molts anys i crec que és una persona que ha treballat per situar el cos de Mossos d'Esquadra on ara és, un cos professional i un cos democràtic. El que crec que no es pot fer és que davant d'una errada operativa, culpar aquell que no l'ha comès, que és el cas del director general de la policia. El director general de la policia
no ha donat aquesta instrucció. El director general de la policia ja va dir ahir en la seva compareixença que tot i que creia que aquesta operació, aquesta maniobra operativa, i insisteixo perquè és el que és, havia estat desafortunada, desproporcional i una errada, no hi havia mala fe en la mateixa. I ell creu que no hi havia mala fe. I jo també ho crec. Això ho va dir ell. Això ho va dir ell. I a partir d'aquí, què més vam dir? A part de que jo em vaig disculpar públicament, perquè és la meva obligació com a responsable política, malgrat que jo no he donat la instrucció, va dir que a partir d'ara, com a director de la policia, entomava l'encàrrec de la consellera per establir les cauteles i els límits que s'han d'establir. Per tant, jo no crec que hi hagi, a hores d'ara, en relació a aquest fet en concret, que és el que ha provocat tot l'enrenou justificat per part dels sindicats, per altra banda, perquè a més els sindicats de mestres sempre és un sindicat que ha col·laborat amb els grups de mediació del cos de Mossos d'Esquadra i per tant això no s'entén, s'ha compromès a fer aquestes mesures. Per tant, té la meva confiança. Jo li he preguntat, consellera, si a tom de les seves paraules que diu és la primera vegada que m'ho trobo, i li preguntava si el director general de la policia era el primer cop que també s'ho trobava. Vostè li ha preguntat això? Jo entenc que els grups de la CUP vulguin, perquè són antipolicia majoritàriament, i ja ens van dir que era la nostra policia, i per un fet concret ja aprofitem per carregar contra la feina policial, i és legítim, és la seva posició, que diguin que volen saber quantes vegades això ha passat. Però vostè creu que només és la CUP que vol saber, només aquest grup parlamentari vol saber quantes vegades això pot haver passat? Perquè no és així. L'Austec, Iolanda Segura, vol saber també si això ha passat en altres cops, en altres assemblees. El moviment de l'habitatge vol saber també si això ha passat. Jo li pregunto, vostè sap avui, 14 de maig del 2026, si hi ha hagut agents infiltrats en alguna altra assemblea de docents o d'algun altre moviment? Perquè el major Trapero va dir que això era per avaluar riscos de les protestes. Després s'ha de veure si la proporcionalitat ho és o no, en funció d'aquest decret que vostè mencionava, consellera, correcte? Va haver un decret el 2011, va haver un decret el 2023. El decret del 2023, que és un decret d'estructura, que és una norma, va establir, perquè això no estava en aquest decret, que el cos de Mossos d'Esquadra, a través de la Comissaria General d'Informació i a partir del grup de conflictivitat social i laboral, podia i devia, és a dir, és un deure en el marc de la seva feina i de les seves competències, recollir aquella informació que sigui d'interès per minimitzar els riscos en les concentracions. I parla de la proporcionalitat, consellera, correcte? Sí, òbviament. Parla de proporcionalitat, però no marca les cauteles que s'han de tenir. I, per tant, això pot donar lloc a errors com aquest que s'ha comès ara. I per això nosaltres el que farem és que arran de... Per això jo li deia que era la primera vegada que m'ho trobava. Probablement hi ha inèrcies del passat. Doncs perquè no torni a passar, si és que ha passat més cops, per aquestes inèrcies de que, bueno, això sempre s'havia fet així, no? Allò que et poden dir entre passadissos. Però això sempre s'havia fet així? Vostè li han dit això entre passadissos, consellera? Et poden dir, sempre s'ha fet així, sempre s'ha recollit informació d'aquesta manera. Bueno, probablement en aquests entorns no, en d'altres sí, però la meva feina, ara, com a consellera d'Interior, la primera vegada que jo m'he trobat això, la primera vegada, sense saber-ho, la meva feina, no és escudar-me en les inèrcies, si les ha hagut. És posar límits. Posar límits per protegir especialment el cos de Mossos d'Esquadra. Perquè jo a qui haig de protegir, jo haig de protegir la professionalitat del cos de Mossos d'Esquadra, perquè ho és, haig d'establir cauteles i directrius en les maneres de treballar per evitar discrecionalitat, i sobretot no erosionar la confiança, perquè hi ha una qüestió que per mi també és important i que no estem abordant aquí, que és la protecció dels propis manifestants quan fan talls de vies molt importants com s'estan fent i la conciliació de drets fonamentals, que això també ho hem de tenir en compte. I per tant, com més informació tingui la policia per poder articular els dispositius per protegir els que s'estan manifestant, millor que millor. I per això és tan important la col·laboració, i per això és tan important que tota la informació que es pugui obtenir sigui a través de l'oficina de mediació. Un fet com aquest, i això és el que a mi em preocupa com a consellera d'Interior, trenca la confiança entre els actors de la mobilització social i la policia, i això no ens ho podem permetre. Fins a quin punt aquesta confiança creu que està trencada només amb aquest sector, l'educatiu, o va més enllà, consellera? Vostè quines sensacions té? Perquè entenc que aquesta última setmana no ha sigut fàcil. Jo tinc la sensació que la policia
de Catalunya, els Mossos d'Esquadra i les policies locals, guàrdies urbanes, són ben valorades per la ciutadania. Ara estem davant d'un fet puntual, en aquest cas, d'una mala operativa, desproporcionada, mal plantejada, però això és una part. El tot, el cos de Mossos d'Esquadra és un cos democràtic, un cos professionalitzat, un cos que fa molt bona feina en el seu dia a dia, que estem baixant les dades delinqüencials, que és, en definitiva, el que la societat ens exigeix, i aquest és un incident que el que s'ha de fer és que no torni a passar. Hem de blindar que els professionals que estan amb la Comissaria General d'Informació puguin fer la feina amb garanties, sense quedar sobreexposades, en aquest cas els agents, per una banda, i establir cauteles a l'hora d'obtenir aquella informació que és d'interès policial per minimitzar riscos. És a dir, aquesta feina s'ha de poder continuar fent, però s'ha de fer amb aquestes limitacions i amb aquestes garanties. I ha de quedar establert perquè no hi hagi discrecionalitat. Hem vist fotografies que vostè hi va intercanviant no sé quantes paraules amb la portaveu, per exemple, de l'Austec, amb Yolanda Segura, que ahir en aquest programa deia n'hi hauria hagut prou que ens haguessin trucat per tenir informació. Bueno, sí, no, perquè moltes de les concentracions no són comunicades i si no són comunicades no podem tenir la informació. De fet, ahir va haver-hi un incident perquè es va avançar l'hora de fer el tall i això va provocar que li va poder aclarir el director Trapero a la portaveu d'Austec, va provocar que encara no tinguéssim la patrulla col·locada en el lloc adequat per poder evitar el conflicte. Per tant, com més informació tinguem, millor. Quan les concentracions i les mobilitzacions no són comunicades a la Direcció General d'Administració i Seguretat, això fa que nosaltres tinguem poca informació per poder articular els operatius, és el que li deia abans, per poder protegir els manifestants. Per això és tan important poder compartir informació. S'ha col·laborat habitualment, però, com bé sap, moltes d'aquestes concentracions no han estat comunicades. Li pregunto també perquè les vagues de docents més enllà dels talls de trànsit als quals vostè ara fa referència i veiem i nosaltres ho expliquem, no han provocat alteracions a l'ordre públic, almenys que vostè em digui el contrari. No n'hi ha hagut detencions, no hi ha hagut alteracions greus a l'ordre públic, però sí que hi ha hagut alguns conflictes entre els que no volen estar-se allà aturats. Evident, això passa en totes les protestes. Sí, per això. Consellera, vostè creu que hi ha qui li té ganes a Lluís Trapero i aprofiten un episodi com aquest? Miri, la meva feina no és fer aquestes valoracions. No és aquesta la meva feina. Si li tenen ganes, ja m'està dient que hi ha un principi de discrecionalitat quan un li té ganes a una altra persona. No, jo li pregunto a tothom també. No és la meva feina, aquesta no és la meva feina. La meva feina és corregir un error que s'ha produït, blindar-ho perquè no torni a passar, que no es desprestigi el cos de Mossos d'Esquadra, continuar treballant en una línia que permeti reduir la delinqüència, que és un problema que tenim a Catalunya i arreu, per moltes variables, i que el cos de Mossos d'Esquadra tingui especialització per ser també un agent que, més enllà de prevenir la delinqüència i actuar de manera reactiva, pugui fer proximitat, pugui treballar de la mà de les policies locals i de la resta d'agents que fan convivència, i aquesta és la meva tasca. No sé si li sap greu o té la sensació que ha complicat encara una mica més aquesta negociació entre sindicats d'educació i Departament d'Educació, la seva col·lega a l'executiu, la consellera Niubó, amb aquest episodi, que a més ve sumat a un episodi en el qual els Mossos també han tingut protagonisme, que és la figura dels Mossos en determinats centres educatius per fer de mediadors, consellera. Jo crec que el que està succeint és l'acumulació d'una sèrie de mancances que ha patit el sector educatiu, que l'han situat al límit, perquè part de les problemàtiques o diagnòstics que ara tenim clar, doncs en el seu moment probablement no es van fer amb prou cura. I, evidentment, el sector educatiu està saturat per moltes raons, per les dificultats que té el desplegament de l'escola inclusiva, per les dificultats de les noves necessitats que tenen els alumnes, també per situacions de vulnerabilitat amb la qual es troben moltes famílies i part de l'alumnat, i aquí jo estic d'acord amb les reivindicacions dels docents i crec que, tard o d'hora, això havia de passar. Què està fent el govern socialista? Què està fent la consellera Niubó? Doncs intentar avançar en les millores en aquest col·lectiu. S'ha signat un primer acord amb 2 sindicats, s'ha de continuar treballant, avui hi ha una reunió per poder avançar. Per això és tan important treure del mig tota la polèmica amb el tema dels Mossos, perquè al cap i a la fi aquesta no és la finalitat última i per això
hem de corregir els dèficits que s'han produït en aquesta mala intervenció. S'ha malinterpretat també enmig de tot aquest soroll un projecte que fa un any i mig que s'està treballant, que és el suport que poden donar els Mossos d'Esquadra a les direccions quan detecten situacions de conflictivitat on l'experiència del cos de Mossos d'Esquadra pot ser i pot servir per ajudar a resoldre alguns conflictes. No és quelcom nou, fa molt temps que això es fa. Fa molt temps que els Mossos van a les escoles, fins i tot uniformats, a fer formacions, xerrades sobre qüestions... Això ho sabem, consellera, però ara busquen alguna cosa més? No, no. A veure, el cos de Mossos d'Esquadra té experiència en mediació. El cos de Mossos d'Esquadra atén les demandes de la societat. En aquest cas, hi ha una demanda de major conflictivitat en algunes qüestions, major interacció conflictiva entre probablement alguns alumnes, algunes situacions que en el seu moment diuen, ostres, doncs igual la feina preventiva, no sentar un mosso a l'aula, a obrir les motxilles dels alumnes, estem parlant d'això. La feina preventiva amb els equips directius pot ajudar a evitar problemes que es puguin presentar de cara al futur. Aquest era el projecte, però fixi's, tenim una reivindicació dels mestres per millorar les seves condicions i dues qüestions vinculades amb els Mossos que li fiquen més llenya al foc. Doncs traiem i aïllem això, és a dir, aquest projecte és voluntari, qui vol s'acull, qui vol no s'acull. Davant la problemàtica greu que ha succeït amb aquestes mosses, escoltant en una assemblea de mestres, posem els mecanismes perquè no torni a passar i esperem que avui, que jo crec que això és l'important, esperem que avui la consellera Niubó pugui arribar a acords també amb la part sindical que no està en el marc de l'acord. Consellera, sobre aquesta prova pilot, vostè deia, s'ha malinterpretat. Sense el focus mediàtic a sobre, com ho estava potser fa uns dies, vostè creu que hi haurà centres que ara demanaran ser en aquest projecte o no? Probablement no, perquè hi ha molta pressió i d'un projecte amb bones intencions s'ha convertit en un element més de disputa. Els projectes no poden reeixir quan hi ha disputes. Dels 14 centres que hi havia inicialment al pla pilot, 7 n'havien rebutjat. No sé si la xifra me la pot actualitzar o continuen sent aquestes les dades? No la tinc ara mateix aquí. Molts centres l'han rebutjat, suposo, per tota la pressió mediàtica que això ha provocat. Un projecte que feia un any llarg que s'estava treballant amb les direccions territorials i és una llàstima, sincerament. Va néixer del Departament d'Educació o del Departament d'Interior, aquesta iniciativa? No, la petició és del Departament d'Educació. I li va fer directament a vostè, la consellera, i vostè ho va veure perfecte des del principi? Ariadna, mira, nosaltres treballem de manera transversal. Els governs treballen, si volen fer bé la seva feina, de manera transversal. O sigui, que es parlen d'un departament a l'altre, evident. Igual que els Mossos d'Esquadra formen part del projecte Barnahus, per les qüestions de maltractament infantil, i formen part, i amb la consellera Martínez Bravo parlem sovint del paper que han de tenir els Mossos, doncs amb la consellera d'Educació també hi parlem. No perquè els Mossos tinguin una funció de repressió a les aules, ni molt menys, sinó perquè poden fer una tasca de mediació i de prevenció davant de possibles situacions de conflicte, de maltractament, de situacions que es poden produir, que requereixen, que pot contribuir a ajudar, en aquest cas, més enllà de les feines dels educadors socials, dels integradors socials, que hi han de ser i que han de poder fer la seva feina amb tranquil·litat, però això simplement és un recurs més. Enmig de la polèmica, òbviament, aquest projecte ha patit, malauradament, un desprestigi, també pel desconeixement, perquè si s'hi fixa, això neix d'una filtració, abans que el projecte es pugui ni tan sols explicar. Ho va publicar El País, el 23 d'abril. Sí, per una filtració. Vostè ha buscat qui ho ha filtrat? No, home, no. Això no m'hi toca fer-ho a mi. No, com que hi posava l'accent. No, home, si s'està dient que no farem això. No sé, que tinguem altres inèrcies. Consellera, vostè m'ha parlat de la seguretat, de les dades. Certament les dades, les estadístiques mostren una millora en la qüestió de seguretat, però episodis com el d'Esplugues, que ahir mateix, per exemple, hi hagués aquest vehicle amb una dotzena d'armes Kalashnikovs dins d'un cotxe que circulava per l'AP7, que els Mossos van aconseguir trobar el vehicle amb les armes, que no sé què em digui el contrari, les persones que van fugir després amb el cotxe. Això, consellera, com ho explica la societat? Vull dir que les estadístiques estan molt bé, però aquí sabem que hi ha les dades i les percepcions. Òbviament, les estadístiques estan millorant discretament. I la percepció, consellera? Discretament, la percepció no. I la percepció no millora perquè no són fets aïllats, Mai un fet de la gravetat
del Desplugues és un fet aïllat. Mai. Té la gravetat en si mateixa de la letalitat que tenen els homicidis. Però és veritat que els hem d'analitzar dintre de l'evolució del delicte més letal, que és el dels homicidis. I aquí les dades que tenim, en aquest cas, no presenta aquest delicte un canvi estructural al llarg dels darrers 20 anys que ens situï en una posició de més preocupació, més enllà del fet de la preocupació que provoca cadascun dels fets, que ens faci parar l'atenció que, per exemple, tenim més homicidis perquè som més població o perquè som més població diferenciada, com potser alguns volen fer. Recordo, li dic de cap, la dada que teníem el 2006, que eren 43 homicidis, el 2025 han estat 53, per tant, és una xifra molt estable. El 2024 va ser una mica més alt que el 2025, però estem dintre d'uns paràmetres estructurals fixes, malgrat l'increment de la població, malgrat la diversitat de població, i per tant jo crec que tota dada estadística freda no li ha de treure importància als fets concrets puntuals letals. Però també hem de poder analitzar l'impacte d'aquests delictes per contribuir que les percepcions de la població no siguin de por, d'alarma, i aquí els mitjans de comunicació en teniu una feina important a fer, i per tant sí que és veritat que ens trobem amb alguns mitjans que es dediquen a agafar casos puntuals aïllant-los, malgrat la gravetat que tenen de l'estadística real, i provoquen en la gent desconfiança i por. I jo crec que aquí és molt important que fem aquesta feina, i per això els debats de seguretat han de ser debats serens que han de permetre analitzar les dades des d'un punt de vista de l'evolució dels fets. La delinqüència patrimonial s'està reduint. La delinqüència en referència als delictes de lesions està incrementant. Per què? Per una major conflictivitat social i una major interacció social. Els delictes vinculats amb les violències sexuals no baixen. Hi ha dos elements aquí també que són importants a tenir en compte per evitar les alarmes i les percepcions. Un, que es denuncia més, i per tant aquella famosa xifra negra delictiva s'està reduint, i per altra banda la nova llei que tipifica diferent els abusos, que abans anaven a una part de l'estadística que no eren les agressions socials i les agressions sexuals. Per tant, les dades estan baixant, això no vol dir que no ens trobem en situacions com la que vostè comentava, els Kalashnikovs, que probablement, presumptament, poden estar vinculats a negocis criminals com els de la droga. I aquí és on la policia ha de treballar amb intel·ligència policial, ha de treballar amb capacitat de dur a terme investigacions criminals solvents, per això necessitem, amb aquesta ampliació dels 25.000 Mossos d'Esquadra que estem i necessitem per millorar l'especialitat d'investigació, i continuar prevenint i dissuadint la comissió de delictes. Consellera, a tomb de tot el que m'està explicant, i sobretot per segles i perquè l'audiència ho tingui clar, perquè d'això se n'ha parlat molt, sobre el crim d'Esplugues de dissabte 2 de maig, l'acusat ja està ingressat a la unitat psiquiàtrica de la presó. Està completament descartada la hipòtesi jihadista? Els Mossos d'Esquadra no treballen amb aquesta hipòtesi com la hipòtesi principal. Això és el que li puc dir. La hipòtesi principal no és que aquest senyor tingui que aquesta conducta sigui provocada per la seva radicalització jihadista ni per res que estigui relacionat com a hipòtesi principal en la direcció que vostè apunta. M'han dit que havia de marxar a aquesta hora. Bueno, sí, era el que havíem pactat i tenim més agenda i més actes. A mi m'agradaria quedar-me aquí. A mi m'encantaria quedar-me, si els deixa l'opció de preguntar, jo encantada, però els temps són els temps. Ara estic intentant veure algú del seu equip que em faci... Ha de marxar. Una pregunteta. Una pregunta breu. Faig bateria de preguntes i respon la consellera de seguida. Començo pel Ferran, acabo per la Laura. Bateria de preguntes i respon al final la consellera, sisplau. Per què no pot explicar, consellera, bon dia, per què no pot explicar quin és el criteri i altres casos en els que s'han fet infiltracions similars i qui decideix o com si és o no proporcionat? Per què no es pot explicar això? Marc López, la pregunta. Jo diria, per què hem d'estar parlant d'aquest tema quan recollir informació és una cosa habitual dels Mossos d'Esquadra? Jo voldria saber si aquesta reforma legal que es vol fer pel tema de les infiltracions suposa que es prohibiran infiltrar Mossos en moviments socials perquè, clar, és difícil dir en quins casos sí i en quins casos no.
Bon dia, consellera. El major Trapero, en el seu dia, quan va tornar, va dir que calia separar la part política dels uniformes. Vostè avui parlava de la distància entre la part operativa i la part política. Jo, per a tots els públics, li voldria demanar si ens pot dir què hi ha de diferència entre la part operativa i la part política i si això es separa a dia d'avui. Sí, en la mateixa línia vostè plantejava que això era un error operatiu, però aquest episodi semblaria que té molt més a veure amb com es concep o com aquest govern concep la dissidència. El cos de Mossos d'Esquadra és un cos jeràrquic, per tant, tot portaria a entendre que hi ha els comandaments que prenen la decisió d'infiltrar agents en moviments socials, en aquest cas, en el cas dels docents de l'Assemblea de Docents. Per tant, la meva pregunta és, quan es descobreixi quins comandaments, els comandaments, han pres aquesta decisió, quina responsabilitat se'ls demanarà? Hi haurà sancions, hi haurà expulsions en la línia que demanen els sindicats? Consellera. Jo no he dit que no es pugui explicar. Jo el que he dit és que no podem concloure que aquesta pràctica, que aquest error que s'ha produït en aquest cas concret, sigui l'habitual en les formes de treballar del cos de Mossos d'Esquadra, tot i que també dubto que sigui la primera vegada que s'agafa informació, potser de formes que l'opinió pública, en aquest cas, no acaba d'entendre. Però vostè ho deu poder saber, nosaltres no. Bueno. Les vegades que ha passat això. Sí, consellera, vostè està insinuant que això pot haver passat amb el govern aragonès, amb el govern Torra, amb el govern Puigdemont, amb el govern Mas i així tots els anteriors? Bueno, potser haurem de mirar-ho, això, sí. Potser haurem de mirar si habitualment aquesta ha estat una pràctica que s'ha fet prèviament. Jo, tal com me l'he trobat... La intuïció que té vostè, consellera, quina és? Perquè si vostè diu això... A veure, anem per parts, que tenim poc temps. La nostra feina és que les funcions de la Comissaria General d'Informació es facin reduint al mínim la discrecionalitat en l'operativa. Exactament. Reduir la discrecionalitat en l'operativa. Quan haguem de recollir informació perquè tenim indicis suficients, deixem al marge ara l'Assemblea de Docents, altres qüestions amb les que treballa la Comissaria d'Informació, tenim la figura de l'agent encobert que està regulada judicialment, que és a la que hem de tendir. És a la que hem de tendir. Normalment, la policia, la Comissaria General d'Informació, com diu vostè, per poder recollir informació d'interès per, sobretot, garantir l'exercici dels drets, hem d'optar per vies que no siguin invasives. I això ha de quedar clar en els protocols de treball del cos de Mossos d'Esquadra. Ha de quedar clar, perquè no hi hagi el marge de que qui pren la decisió de més a prop, que no cal que sigui l'intendent de la Comissaria General d'Informació, sinó que pot ser un sergent, un subinspector, sàpiga que aquesta no és la línia habitual de treball i que, per tant, puguem, quan obrim les IRs, que són les informacions reservades per recollir tot el que té a veure amb la situació de la decisió, com s'ha pres, què s'ha valorat, previ a l'obertura d'un expedient, i ja li contesto a vostè, a les conseqüències que això pugui tenir sobre aquella persona que ha pres aquella decisió, sempre amb la proporcionalitat que ha de tenir aquesta decisió, sigui una sanció, sigui el que en el seu moment es decideixi, l'important és que no hi hagi marge per la discrecionalitat. Que això és en el que ens vam comprometre ahir nosaltres en comissió parlamentària. I, òbviament, en breu, aquests resultats quedaran clarament definits amb la forma interna de treball. En relació a la diferència entre les línies polítiques de la Conselleria, que és el que marca el Departament d'Interior, quins són els objectius? Que la policia tingui mitjans per treballar. 25.000 Mossos, mitjans, adequació de les comissaries, continuar amb la línia de feminització del cos, treballar per una major especialització, per ser un cos policial com és el cos de Mossos d'Esquadra, referent en clau europea i en clau internacional, per fer de la mediació i de la prevenció una estratègia per abordar les grans problemàtiques i desafiaments que tenim en termes de seguretat, per incidir millor en la tasca que fem amb més intel·ligència policial i majors investigacions per combatre tot el que té a veure amb el crim organitzat. Aquesta és la nostra feina i aquestes són les directrius polítiques. Aquestes directrius polítiques es concreten en l'operativa. L'operativa té diferents nivells. Per tant, no sóc la primera consellera que diu que el conseller no ha de fer ingerència en l'operativa. Els uniformes. En l'operativa de treball. No és la feina del conseller. Ara bé, quan tu en el marc de l'operativa tens una errada que genera un problema polític, com ens ha passat ara, tu no pots dir que això és l'operativa. Consellera, i perquè el seu equip ja vull dir que s'ha de marxar, però és que la Lola Garcia també li ha fet una pregunta. Quina era, Lola, que ja m'he despistat? No, si es prohibiran aquestes infiltracions, perquè
és difícil distingir... Bueno, és que no... A veure, que es prohibiran. És que ha de quedar clar, i això ha de quedar normativament clar, perquè som un cos jeràrquic, crec que ho comentava vostè, que aquesta via no és l'adequada per obtenir informació. O que com a mínim s'ha de consultar algú més... No és l'adequada. Ja. No és l'adequada. Perquè si tens la necessitat, perquè tu has previst que tindràs un risc que justifica pràctiques d'aquestes característiques, hi ha figures que s'emparen millor en la llei per fer aquestes pràctiques. I no posar el cos de Mossos d'Esquadra en el debat que estem aquí avui. Consellera, vostè suposa que s'ha preguntat què hauria respost si li haguéssim consultat a vostè per aquest operatiu. Ja sabia que em faries aquesta pregunta. Bueno, era Home, previsible si m'ho perquè... haguessin consultat a mi, què creus que hagués dit? No ho sé, digui'm-ho vostè, perquè jo puc creure coses, però si la tinc aquí li faig la pregunta a doncs vostè. que no m'agrada tenir aquests lius, que m'agrada poder fer la meva feina sense haver d'estar avui aquí en comptes de parlar de la feina que fan els Mossos d'Esquadra parlant d'una errada que sí que li dic que crec que no tenia cap mala intenció i que en cap moment aquesta errada operativa anava adreçada ni a impedir el dret de vaga, ni el dret de reunió, ni res del que legítimament també entenc que la gent estigui molesta i emprenyada. Jo tot això ho entenc. Haig d'agrair a la consellera que hagi mantingut aquesta entrevista que estava pactada abans que tingués aquest mal de cap, com ella ara deia. Gràcies, consellera. Gràcies. Que vagi bé, ho seguirem.